Com vam dir dies enrere a l'informatiu, dins de lo segle d'entrevistes que vam acordar en els partits polítics, tenim aquí amb nosaltres ara a Jordi López, candidat del PSC a l'alcaldia de Móra la Nova. Molt bona tarda, Jordi. Bona tarda, Antonio. Qui és Jordi López? Per la gent que no el coneix aquí a Móra la Nova, que em sembla que és molt poqueta. Bueno, una descripció biogràfica, podem dir que bueno, tinc Jordi López Leor, estic casat, tinc dos fills, visc a Móra la Nova, soc enginyer tècnic agrícola i treballo d'enginyer tècnic agrícola de fa bastant temps, és a dir, vaig treballar primer en una empresa privada com és la Unió de Pagesos, o Agroxarxa, era l'empresa de serveis de la Unió de Pagesos, i de fa un parell d'anys, per qüestions de la vida, et porta a estar, bueno, en aquest cas vaig quedar a l'atur, i havia de decidir què podia fer en la meva vida i vaig dir, bueno, pues, com a autònom, és a dir, la meva titulació és enginyer tècnic agrícola, bueno, i no he fet més que això en tota la meva vida, per tant, tenia que buscar-me les garrofes en aquest sentit. A quina edat estàs ara, Jordi? Tinc 46 anys, vaig néixer el 69, i bueno, fa 46 anys que volto pel món. Jo fa molts anys que ens coneixem i a vegades hem col·laborat junts en alguna entitat i així, però com se t'ha ocorrit levantar el cap i dedicat a la política? Això és un procés lent, no és que un dia em desperto i davant d'una injustícia flagrant me dedico a la política, és a dir, a les darreres eleccions municipals ja vam entrar en contacte amb el Partit Socialista, perquè bueno, es necessitaven gent, lo típic que passa als pobles, volien gent per fer llista, va ser molt precipitat. Uns quants dels membres que ara estem formant part de la llista dels socialistes per la campanya 2015 de municipals vam estar tentats d'entrar a la campanya 2011 també per les municipals amb el Partit Socialista, però teníem molt poc marge de maniobra i m'explicaré, és a dir, tu quan entres en un projecte t'interessa fer una miqueta teu, és a dir, en aquell moment el que ens van proposar era simplement era molt poc temps abans de les eleccions, era anar per a posar el cognom i posar la cara, que també moltes vegades hi ha llistes que funcionen en aquest sentit i poden reactivar una miqueta la llista, però això pensàvem que era pan para hoy i hambre para mañana. Ens vam preferir esperar-nos una mica i a la tardor del 2013 va ser quan definitivament, després de tindre converses amb companys i tal, ens vam liar la manta al cap, com dius tu, vam parlar amb Manel de la Vega, vam tenir una sèrie de reunions, diguéssim, discretes amb membres de la llista actual, o de les llistes anteriors, tipus Joan Pinyol, Francesc Sanahuja, amb històrics del partit al poble, també amb Manel de la Vega com a responsable de política municipal a les Terres de l'Ebre. I bueno, ho vam anar engranant, ja et dic, des de la tarda del 2013, i des de llavors doncs, fins a la fira de l'any passat, on ja vam fer una sortida més de cara al públic, almenys les cares noves, i fins a la presentació de la llista fa una setmana. Sou molta gent nova en aquesta llista, oblidant èpoques passades d'Innova PSC, sou molta gent nova. És difícil a vegades aconseguir formar una llista? És molt difícil. Primer, perquè independentment de que tu puguis tenir unes idees unes altres, és fer evident que les tens. És a dir, tothom a la nostra intimitat tenim les nostres idees, i en política és molt fàcil tindre-les i no manifestar-les, perquè tu les tens, el dia de la votació les pots fer efectives i pots ser molt discret en aquest aspecte, però posicionar-te en una llista implica que et posiciones, és a dir, això és d'agrair davant dels moments que corren, perquè la política diguéssim que està molt menystinguda per la societat, i és curiós perquè independentment del nivell on estiguem, és a dir, a tots se veu que ens deuen catalogar pel mateix rasero. Jo no em puc considerar polític perquè no ho soc, jo soc una persona del poble que el que vol fer, en aquest cas sí, ens integrem en una agrupació política com és el PSC, però com a independents, diguéssim que dins de la llista actualment segurament només en tenim dos d'afiliats al PSC. Hi ha moltes llistes que tenen tres o quatre noms vàlids, sí. I no dic que sigui el cas de Móra la Nova, de cap llista de Móra la Nova, però a vegades hi ha tres o quatre noms vàlids i el de més és relleno. Inclús s'estava veient pels mitjans de comunicació
que hi ha llistes fantasma. Sí, sí. Bueno, això, els partits grans, això ja incloc el PSC dins dels partits grans, tenen tendència a intentar abarcar el màxim de territori possible, ja sigui per temes de representativitat, per temes després de la importància que tenen, cada vot té molta importància a les diputacions, tot això ho lluiten. Nosaltres hem encarat i vam muntar la llista de gent coneguda al poble, gent implicada en les associacions, en les entitats, ja sigui AMPA, sigui Creu Roja, sigui comunitats de veïns, o associacions de veïns, etc. Perquè creiem que és la gent que toca de peus a terra, està en contacte amb la situació actual de la població i és gent implicada. És a dir, tu quan ja tens una implicació amb alguna entitat d'aquest tipus, caire social o una entitat esportiva, etc., el pròxim pas, si vols realment dur a terme projectes grossos, és dedicar-te a la política. I no et dedicaràs a la política a nivell de Barcelona. Perquè tu has estat en unes quantes entitats aquí al poble. Sí, jo penso que la més important ha sigut l'AMPA, però he estat a l'Associació d'Amics del Ferrocarril quan es va començar. A les primeres assemblees vam ser dels que hi vam anar. Soc soci des de llavors, soc soci numerari, pago la meva quota, la moda no paga la seva quota. Portem molts anys pagant la quota com a socis de l'ACI. I jo vaig ser tresorer de l'ACI, després vaig ser primer vocal i després president de l'APA i finalment vocal un altre cop. Des del 2008 fins a l'any 2013 vaig estar a l'AMPA. Però bueno, anem a entrar una mica a parlar de política. Molt bé, també. Estàs dient que tu, la teva especialitat laboral, diguéssim, està vinculada d'alguna manera a l'agricultura. Sí. El PSC, a pesar de que aquí a Móra la Nova és un terme molt reduït, i és un sector petit, però no per això menys important, l'agricultura. Teniu alguna idea? Durant la darrera legislatura, amb Cantos com a regidor d'Innova PSC dins de l'Ajuntament, vam presentar una moció, que se'ns va aprovar, per cert, que era per a reparar una sèrie de camins. És a dir, la política actual de l'Ajuntament de Móra la Nova, de fet, en l'última legislatura, tot i que ara diuen que s'estan arreglant algun camí, el que va fer va ser una modificació de crèdit per a reduir la partida pressupostària dedicada a arreglar camins, la va reduir. És a dir, nosaltres vam fer una moció per arreglar camins, no en la manera que tenen d'arreglar els camins o la política que es porta fins ara. És a dir, a vegades un camí que té 5 quilòmetres, posem que el cas, tots estan perfectes, menys 300 metres d'una pujada que estan fatal. Aquell camí, per aquells 300 metres, és pràcticament intransitable. És a dir, perquè si tu no pots fer tot el recorregut del camí, és igual que estigui tot perfecte. Si aquells 50 metres estan malament, són aquells 50 metres que s'han d'arreglar, no cal que facis tot el camí nou. Per tant, vam presentar una moció que es va aprovar. És a dir, el terme de Móra Nova, com has dit, és un terme petit. És a dir, se'n fa una doble utilització d'aquest terme municipal. Es fa una utilització professional, perquè hi ha agricultors que són realment professionals de l'agricultura, necessiten treure les seves produccions del camp. N'hi ha pocs, però els que hi són importants, tenen collites de fruita importants, han d'estar ben servits en aquest aspecte, però també hi ha una utilització dels camins, una utilització lúdica, és a dir, la gent que va fer la costellada manté el paisatge viu, manté el termenet. Amb aquesta gent també l'han de facilitar que puguin anar, és a dir, i molta gent que surt a passejar, és a dir, la gent que sortim a passejar, per exemple, jo me considero d'aquests que van a passejar amb bicicleta i a peu, és bonic per als camins arreglats i nets també. Tenim poca extensió de terme. L'avantatge que tenim és que pràcticament tot el terme és regadiu perquè tenim un riu aquí molt a prop. Un riu que no sé si tu entendràs que està una mica desaprofitat aquí a Móra la Nova. De fet, nosaltres hem volgut fer molt evident això des del moment en què vam fer la presentació als mitjans, la vam fer al riu. Després hem fet una presentació del candidat, també la vam fer al riu, a l'embarcador concretament. I nosaltres el que volem fer evident a la població és que tenim un riu i que l'hem d'aprofitar més. Això se'ns ha criticat, perquè diu que com que hi ha altres pobles de la Ribera que viuen d'esquena al riu, doncs que nosaltres també vivim d'esquena al riu, i que inclús nosaltres mateixos no anem al riu, és dels components de la nostra candidatura. Quan tenim components de la nostra candidatura que han estat molt lligats al riu, és a dir, Joan Grau va néixer al Mas de la Coixa, és piragüista expert, li encanta el món de l'aigua del riu, Carlos Trinxant també té piragua pròpia, vull dir que som una candidatura que hi hem pensat sempre en el riu. El fet que els altres pobles no hi pensin en el riu, en principi això, no vol dir que nosaltres no puguem dedicar-nos al riu, és a dir, som un poble de Ribera. I com se pot potenciar això? Una de les possibilitats importants que té el riu és que hem de fer la seva vora del riu una miqueta més transitable, que sigui una miqueta més visible des de la banda de Móra d'Ebre, perquè ara Móra d'Ebre té una vora de riu molt bonica, lògicament perquè hi viuen a sobre del riu, però des de Móra d'Ebre quan mires Móra la Nova és tot un canyar.
Només que féssim una mica de sendera, podríem dir-li camí de sirga, dir-li com vulguis, una mica de sendera transitable amb un parell de panells que parlin de la mica del bosc de ribera que tenim. És un bosc de ribera modest, però tenim un bosc de ribera. Tenim la fauna que hi pot haver el riu també, i és un parell de panells indicatius amb un circuit que passi per la vora del riu, i ja adescentes una miqueta aquella zona, fas com un centre de trobada a la zona de l'embarcador, que tenim unes instal·lacions que estan infrautilitzades, allà es podria també presentar una moció que se'ns va denegar, una moció que feia referència a aprofitar més l'embarcador i a fer com una petita zona de pàrquing d'autocaravanes. És a dir, un pàrquing d'autocaravanes com els que es volen a França i en altres llocs d'Europa. És a dir, un pàrquing d'autocaravanes on vagi l'autocaravana, pugui parar la nit, pugui carregar les bateries de l'autocaravana, buidar les aigües brutes, carregar d'aigua neta. És a dir, tampoc cal per a 15 places d'autocaravana, si en tindrem una o dues cada vegada, no cal massa cosa més. L'excusa que se'ns va posar és que l'ACA ho denegaria. És a dir, van posar la tirita abans de fer-se la ferida. I en principi hi ha maneres de fer-ho. És a dir, se pot donar el bar que hi ha allà baix, a la zona de l'embarcador, se pot donar amb alguna entitat del poble a cost zero, com es fa amb el bar de les piscines. Tot i que el del bar de les piscines és una licitació, el que no podem esperar des d'un ajuntament que vetlli pels seus convidatans és dir, no, posarem el mateix preu pel bar de... És impossible que ells tregui rendiment. Però si es dona cost zero, simplement perquè estigui obert els caps de setmana de l'estiu almenys, jo penso que algú ho agafaria. Això representaria més visitants aquí a Móra la Nova, d'alguna manera, que podrien reactivar una mica el comerç, perquè el comerç de Móra la Nova està sota mínims, també. És en general. Tenim propostes respecte al comerç, és a dir, se podia aprofitar sobretot més la web municipal, és a dir, fer una guia comercial de Móra la Nova, una guia online, una guia digital, digui com vulguis, és relativament barat de fer, entenc. Amb un sol clic tindries els comerços, per exemple, comerç o restauració. Se podria editar realment un plànol de l'Ajuntament on realment constin els comerços del poble, per un plànol comercial, amb les quatre carrers principals i on surti la propaganda, amb els telèfons, contacte, mails, adreces web dels comerços, i després fer algun tipus d'implicació dins de la fira. Tenim una fira que és coneguda arreu de Catalunya, podem dir la fira agrícola, la fira de la tardor, i fer un petit espai dedicat al comerç local amb un cos, podríem dir, que et podries atrevir a dir al punt on fan la fira artesanal, doncs dedicar el diumenge, el dissabte a la tarda, un dia que no hi hagi cap activitat, desmuntar la fira artesanal i posar una fira comercial, que la gent de fora que ve a veure la fira vegi els nostres comerciants. Es podria assajar, és a dir, això representa un cost molt relativament assumible per l'Ajuntament. Una despesa de 6 hores en què tinguis representants de la teva vila que es deixin a donar a conèixer. És a dir, aquestes petites actuacions les han d'anar fent. Pel que feia referència a l'embarcador, el que hem de tenir en compte és que és una zona que, encara que des del poble, nosaltres, els veïns del poble, no la tinguem molt visitada, hi ha veïns d'altres pobles que van a fer piragua, pugen, baixen, hi ha empreses que es dediquen a carregar i descarregar piragües que van al nostre embarcador. I este cap de setmana passa una anècdota: l'embarcador es va fer botellón, estaven les papereres plenes i estava tot l'embarcador ple d'ampolles. I bueno, durant el cap de setmana allí van estar les ampolles. Tots els visitants que van passar per Móra la Nova van veure l'estat en què estava el nostre embarcador. I això de, ho hem de cuidar. Això del botellón ja sona a jovens. Bueno, jo no sé qui ho va fer, però havia embarcador. No, però això ens dona peu a parlar una mica de la joventut de Móra la Nova. Quina sortida té la joventut de Móra la Nova? A veure, els dissabtes a la nit, tu ets pare, jo també, i molts dels que ens estan veient ara també són pares, doncs on han d'anar els nostres fills un dissabte a la nit, un temps d'esbarjo, on l'han de dedicar? Hi ha un rang d'edat que és crític, que és l'adolescència, dels 13 als 18 anys, podem dir, quan encara no som majors d'edat, i que potser abans, quan nosaltres teníem aquesta edat, teníem més llocs on anar. Podies anar al saló parroquial, que diem, fes altres activitats, d'acord? Això ara no existeix. Ara als joves se'ls proposa una cosa similar, on hi hagi una persona adulta que els controli, segurament diran que hi vagis tu. És a dir, estem parlant d'aquest rang d'edat que són una miqueta indomables, no? I que ells volen ser els amos del seu propi destí. Per tant, aquí nosaltres el que volem fer és incentivar un grup juvenil que agafi aquest rang d'edat, facilitant-los un local, per exemple, però
sota unes normes de convivència i gestionat per ells mateixos. És a dir, el que busquem és que, per exemple, la quinta que aquell any faig els 18 anys siguin els responsables de gestionar el local. Gestionar-lo de quina manera? Lògicament estaran en contacte amb el regidor que pertoqui, o en el contacte dins de l'Ajuntament, però gestionar vol dir que si tenen una màquina de begudes i si tenen una màquina de xutxeries o de menjar d'aquest que fem de goma, això, caramels i coses així, gominoles o pastes, el que sigui, doncs que se n'encarreguin de la recaudació, que facin ells els números, que ens diguin, escolta, fa falta això, fa falta allò, que vetllin perquè si està clar que si un noi de 18 anys o de 17 anys i es vol prendre una cervesa, que vetllin perquè qui no es prengui la cervesa sigui un nen de 14, i això, si ells són prou responsables, si ells mateixos s'encresquen a fer altres activitats, tindran el recolzament, nosaltres incentivarem que això sigui així. I suposo que les quintes joves, a mesura que vagin creixent, voldran ser els responsables, perquè veuran que se'ls dona una certa autonomia. Està clar que si poses un bidell que controli allò, hi ha hagut intents de fer una sala de joventut a l'Ateneu mateix i no va tindre massa èxit, suposo perquè se sentien controlats. Has parlat de jovens de 13 anys, 14, que van a barracons. Sí, això... Que van estudiar a barracons. Sí, quan ja fa... ja hauríem de tenir institut d'escola. Tu eres membre de l'APA quan va saltar la notícia de que aquí anava un gran institut i tot això. I com no podia ser d'altra manera, els pares ens vam il·lusionar. Els pares i l'AMPA que representàvem en aquell moment ens vam il·lusionar i vam apostar, vam recolzar a l'equip directiu, a l'Ajuntament, vam recolzar, com és lògic, eh? És a dir, és una infraestructura que ben feta, repeteixo, ben feta, no està de més. Una altra cosa és que a nivell de polítiques generals se pugui considerar viable gastar tants recursos a Móra Nova, a Móra d'Ebre, a Flix. Una altra cosa és la necessitat que en el seu moment, si es va dir que es podia fer, bueno, la necessitat, diguéssim que en aquells moments, la necessitat i la disponibilitat de recursos era una i ara és una altra. És a dir, ara ens estan plantejant fer una ampliació d'una zona que està encorsetada, que està limitada per un espai, no sabem cap on podrà créixer, segurament cap a dalt, és a dir, l'esbarjo dels nens ja està molt limitat, han d'anar a fer l'esbarjo al parc, han d'anar a fer l'esbarjo al poliesportiu, al parc ja no hi van, al poliesportiu. És viable, sí, però si fan aquesta ampliació, està hipotecant de per vida la possibilitat de que hi hagi un institut d'escola. Des dels socialistes el que voldríem seria que hi hagués un institut d'escola nou, amb una ubicació nova, amb suficient espai com per a desenvolupar un institut d'escola com cal. És a dir, som defensors de l'escola universal, gratuïta i de qualitat. I la qualitat passa per tindre equips de professionat i claustres com Déu mana i passa per tindre espais adequats a les necessitats de cada cosa. És a dir, si s'ha de tindre un laboratori, s'ha de tindre un laboratori com cal. No, si s'ha de tindre una aula d'informàtica, s'ha de tindre una aula d'informàtica. No es pot partir l'aula d'informàtica perquè no hi hagi espai. És a dir, això pensem que ens oposarem, o penso que la idea dels socialistes és oposar-se a que es faci qualsevol cosa que no sigui un institut d'escola nou, perquè una ampliació hipotecaria l'institut d'escola definitiu. Formar els jovens està molt bé. Per a què? Per l'atur? Doncs aquesta sembla... A dades de finals d'abril, Móra Nova, juntament amb Móra d'Ebre, eren les dues poblacions que tenien més atur de la Ribera d'Ebre, un 19,5%. Això és menys de la mitjana nacional, però per un poble com el nostre és molt. Sí, això, la joventut al poble no es quedarà si mentre no hi hagi treball de qualitat que li permeti viure. És a dir, potser un treball de qualitat a Barcelona estem parlant de 2.000 euros perquè el nivell de vida és més alt, però el treball de qualitat al poble estem parlant de 1.100, 1.200, no ho sé, estem parlant d'un diferent, però necessitem treball de qualitat al poble. És a dir, com ho podem incentivar? És a dir, jo pensem que el gran banc de pesca de treball a Móra Nova no és tant el polígon industrial del Molló com els petits industrials, els autònoms, el petit comerç. El petit comerç entès com l'empresa familiar. L'empresa familiar, això és el que pot donar més feina a la població. No han de renunciar a res, és a dir, nosaltres tenim, per exemple, a l'àrea d'urbanisme un parell de propostes que, és a dir, fins el moment que va esclatar la crisi, un dels motors de l'economia espanyola, catalana i, per tant, també de la Ribera d'Ebre, era la construcció. És a dir, ara obres noves no se'n fan. Tu parles amb els constructors, fa molt temps que està tot parat, però sí que es fan petites reformes. La petita reforma sembla que es torna a activar. Una de les propostes del Partit Socialista és rebaixar
fins al mínim legal el que serien les llicències d'obra i d'activitats perquè aquestes llicències, aquestes petites obres siguessin fàcils de fer. Després hi ha una actuació que és sanejar la façana que dona a la C12, això ho tenim al programa. Sanejar què vol dir? Doncs ja, tu passes a la C12 per anar cap a Garcia o per anar cap al Mas de la Coixa, aquella zona a la banda dreta, allò són tots els detraços de les cases, és a dir, hi ha aquella que no està revocada, l'altra que no està pintada... A mi em va bé això, a mi m'afecta directament. No, i ahir el que volem fer és incentivar un pla perquè nosaltres puguem subvencionar a la gent interessada en arreglar-ho, que indirectament el que faria seria que si tu necessites un paleta per revocar-te la façana de detrás i un pintor per pintar-te-la i tu tens una subvenció d'un percentatge, que això s'hauria d'estudiar lògicament depenent de les disponibilitats pressupostàries, doncs generaries feina a els constructors i pintors del poble, doncs tindrien una miqueta més de feina de desahogo per anar fent. És una manera de donar feina. Això, què més? Doncs el polígon industrial Ovals, lògicament, realment s'ha d'omplir. No està ple, lo tenim ple d'edificacions, però no està ple d'empreses. És a dir, tenim naus que estan buides, no tenen activitat. El que busquem és la plena ocupació i la plena activitat del polígon d'Ovals. Ara, recentment, per aquí al poble han sortit uns pamfletos d'una nau, d'unes naus, al polígon Ovals, que es veu que està en una situació delicada, també. Desconec, home, per rumors conec la situació de l'empresa, que està passant moments crítics a nivell de liquidesa i els seus treballadors sobretot estan passant problemes a nivell de cobrar nòmines, etc. Són coses que venen d'antic. Nosaltres com a Partit Socialista i la llista actual mirem cap endavant, no volem mirar cap endetràs. Pensem que la intencionalitat d'aquests pamfletos ens preocupa, és a dir, s'ha de fer política en positiu, no política en negatiu. Per tant, pensem que no estem d'acord amb aquesta distribució d'aquests pamfletos perquè hi ha hagut d'altres sobre altres temàtiques, però referim-nos a això tota l'estona. L'únic que coneixem és la situació actual de molts treballadors que treballen i no estan cobrant al dia les seves nòmines. Això és el que ens preocupa. A partir d'aquí, coses passades, suposo que... També, parlant ara d'uns pamfletos que han aparegut, també un fet preocupant ha sigut que algú s'ha dedicat a estripar la propaganda d'algun partit que estava penjada al poble. Bueno, això no saps mai com pot reaccionar la gent. No saps si és una bretolada d'algun noi, d'algun crio jove, o simplement és algú que no està conforme amb la política, però hi ha molts cartells al poble, no sé si s'han arrencat molts, s'han arrencat pocs. El que sí seria interessant és que tots els partits polítics que estem, que és d'Esquerra, Socialistes i Convergència, tenim uns llocs habilitats per a penjar la propaganda. Els únics que els han penjat fora dels llocs habilitats per penjar la propaganda ha sigut Convergència i Unió. És a dir, tots els altres només els tenim als plafons de fusta i a les faroles que ens han dit. Convergència i Unió ha utilitzat tots els espais que hi ha per a publicitat general, cinemes, etc., altra publicitat, els han fet servir, s'han colat allí, inclús a les parets d'una caseta que entra a l'Esclat, a la paret de la parada d'autobús que hi ha a la carretera de Mossèn Cinto Verde, a la carretera de Garcia, ho han pegat a la paret. Jo no sé fins a quin punt això no és motiu també per presentar potser una queixa. Perquè, esclar, és a dir, tots mos cenyim a uns espais publicitaris al poble, es fan les reunions, es dediquen unes faroles, tu fent el viu, te jugues dos cartells i es penges a dos faroles diferents, i hòstia, que bo soc, i el dia següent te trobes tots els aparadors de ferro, que en principi no es poden utilitzar per a propaganda electoral, plen de propaganda electoral de Convergència. Bé, doncs no sé si va ser una bretolada o algú que no volia passar pel tubo. Fa un moment has parlat del polígono del Molló. Sí. Allí hi ha una nau fantasma, per dir-ho d'alguna manera, ubicada allí, que la va muntar el Consell Comarcal, si no recordo malament, però el polígono del Molló està buit. El polígono del Molló... I l'Ajuntament de Móra la Nova està pagant uns diners pel manteniment d'aquest polígon. De la mateixa manera que s'està pagant uns diners per pertànyer a la MAC, a l'Associació de Municipis Nuclears. Vull dir, tots aquests diners, per dir-ho d'alguna manera, que marxen del poble en aquestes entitats, això té solució? El polígon industrial del Molló està fet. No sé si... Ara mateix el que s'hauria de vetllar és per omplir-lo. És molt difícil perquè el polígon industrial del Molló només s'omplirà amb una inversió gran. I ara mateix les empreses que poden fer aquest tipus d'inversions
no estan per la labor. És dir, el que sí hem de considerar que el polígon del Molló ens han de fer una miqueta nostre tots. Sembla que Convergència i Unió a la Ribera s'estigui fent propietària en exclusiva, a la Ribera em refereixo bàsicament a Tibi Sem o la Nova, de la propietat del polígon del Molló, de la seva idea i del seu desenvolupament. És a dir, jo penso que s'ha de recordar els meus companys que havia al Consell Comarcal en aquell moment, com en Soler de Mora d'Ebre, ens ho recorden sempre, que el polígon industrial del Molló es va construir, es va otorgar la seva construcció en època del tripartit, del denostat tripartit. Ara tenim un polígon del qual alardegen des de Convergència i Unió a Tibi Sem. I la nau que es va construir també es va construir amb un pla d'industrialització de Zapatero, l'últim pla d'industrialització que es va fer de pressa i corrents dient que encara no havia crisi, reconeixem els nostres errors, però es va fer amb diners d'aquests arribats al Consell Comarcal. L'hem de fer una miqueta nostra i després hem de vetllar per omplir-lo, és molt difícil perquè només poden anar inversions molt grans. Zapatero parlava de brotes verdes. Sí. Tu, aquí Mora, Jordi, n'hi veus de brotes verdes? Els autònoms tenim tendència a pensar en negatiu. Brotes verdes, jo penso que això dels brotes verdes és la iniciativa personal que ho ha de començar a veure. Brotes verdes és difícil de veure. Està clar que si l'economia general comença a funcionar una miqueta millor, la gent s'animarà. És a dir, el que mou l'economia és la petita economia. És a dir, si aconseguim que hi hagi una miqueta més de treball o que els autònoms puguin treballar una miqueta més, aquests autònoms aniran a comprar una miqueta més als comerços locals. Els comerços locals podran fer o més ampliacions o tindre un dependent per a les tardes o un dependent per als caps de setmana per a poder marxar. Aquest dependent és com un peix que es mossega la cua. Això ha d'anar molt poquet a poquet. Que si veig els brotes verdes, a mi m'agradaria veure'ls. Jo on sí veig els brotes verdes és a la política. Jo penso que aquesta vegada s'està engrescant molt la gent a nivell polític. Espero que per a bé. Perquè fins ara semblava com una mica la política era la... És que esteu senyalats en una X, no em refereixo a nivell de Mora Nova, sinó el món polític en general, sí. Vull dir, ha donat molt que parlar i no precisament per a bé. I continua donant que parlar, és a dir, per això va amb la integritat de les persones, potser és perquè la representativitat pública dels polítics és molt evident i llavors quan si tu agafes uns números freds i agafes un percentatge, la gent que es dedica a la política i la gent i els corruptes que es dediquen a la política, segurament sortiria un percentatge que no seria significatiu, però hauria d'agafar tots els regidors, tothom que es dedica a la política i només els que surten. Però és que les coses que estan mal fetes són les que realment han de sortir a llum, i són les coses que estan mal fetes, i això no s'excusa perquè es presentem. Si es presentem a la política, doncs hem d'anar amb l'honestedat de que volem fer les coses bé i sense cap més pensament que aquest. És a dir, és difícil, per això dic que s'ha d'agrair molt a la gent que vol donar la cara. Aquí, en un programa, el vostre programa electoral, diu: pel que realment importa a Mora Nova. Exacte. Què és el que avui és més urgent a Mora Nova? Jo penso que hi ha tres pilars. El pilar fonamental és aturar els efectes de la crisi, ja sigui generar treball, bàsicament és aturar aquests efectes de la crisi que es poden reduir en pèrdues de treball i per tant pèrdua de rentes. És a dir, hem d'aconseguir que la gent pugui recuperar el nivell de rentes perquè se pugui tornar a activar una miqueta l'economia a nivell local. Això pensem que és el que realment importa molt a la Nova. De fet, l'eslògan és una miqueta en contraposició al que altres partits polítics han volgut significar, com si les municipals fossin com una primera volta del 27S, una primera volta de les autonòmiques. Nosaltres pensem que realment importa molt a la Nova ara és triar el futur govern que ha de portar les riendes, diguéssim, del govern municipal a Mola Nova, triar els veïns i veïnes que es dedicaran a això els propers 4 anys. És a dir, pensar un pas més enllà és utilitzar les autonòmiques com una crossa per un procés que en algun moment s'ha vist una miqueta de debilitat i que ara sembla que el vulguin reactivar a cop d'eleccions. Sí, parlem de... un canvi real. Això està fet amb una miqueta de mala idea, perquè l'any passat, l'última convocatòria d'eleccions, Convergència i Unió, l'eslògan posava, me sembla aquest dia, un canvi impositiu, i Esquerra Republicana era el canvi per millorar. Me sembla que el seu eslògan és així, i nosaltres el que proposem enguany era un preeslògan electoral que era el canvi real. Sí, que
tothom vol canviar, però tot continua igual fins ara. És que la paraula canvi, crec que en política és la que s'utilitza més, és a dir, és la paraula més utilitzada, però nosaltres el que volem fer, canvi real referint-nos al tríptic de campanya, ja ho expliquem, és a dir, si nosaltres l'únic que volguéssim fer és un canvi de cromos, un canvi de noms, ens quedaríem a casa, per un viatge tan curt no cal ensarris tan grosses, no?, que diuen els iaios. Per tant, el que volem fer és que realment es vegi aquest canvi a l'Ajuntament, és a dir, que es vegi el canvi en la manera de fer, que comptes amb la gent quan vols fer una actuació, preguntes, que no preguntes un cop s'ha fet l'actuació, és a dir, que primer preguntes i després dispares, no que primer dispares i després preguntes, és a dir, les coses s'han de fer tenint en consideració a la gent que t'ha votat, perquè només per tindre en consideració cada 4 anys quan t'ha de votar, diguéssim que és una miqueta, és molt pobre, és a dir, anar reclamant l'atenció de la gent un cop cada 4 anys, és aprofitar-se del sistema democràtic, és a dir, nosaltres hem de ser prou valents per exposar en cada moment les coses que volem fer a la gent, és a dir, fins i tot podem arribar a que alguna partida pressupostària petita, els que ho fan en partits pressupostaris molt grans, doncs amb una partida pressupostària petita podem decidir, escolta, volem canviar els bancs del parc aquest o volem posar les faroles, m'entens? Per què no ho podem consultar? La llei de consultes, de fet, que es va fer servir per la novena, això sí que ho permet. Podríem fer-ho servir. Parleu de grups de consulta de cada regidoria, d'un Consell Municipal Consultiu... Això sí que és molt interessant. Però, a veure, què passa? Creareu 2 o 3 assessors per cada conselleria i serà un gasto més per l'Ajuntament? No, això ha de ser... No estem parlant de càrrecs de confiança. És a dir, els costos de l'Ajuntament, de fet, han de ser eficients en els costos de l'Ajuntament, però està clar que si tu et vols deixar... estàs al capdavant d'una regidoria, tots no tenim per què saber de tot. És a dir, és bo que et puguis deixar aconsellar. I el que està clar és que aquesta gent que et pugui aconsellar, la feina i la responsabilitat recaurà sobre el responsable polític, sobre el regidor, però si tens alguna experiència que el coneixes, que hi tens confiança i li pots demanar opinió, per què no tindre reunions amb ell a l'Ajuntament? Però això són càrrecs retribuïts? No. En principi la idea és que no siguin càrrecs retribuïts, igual que el Consell Assessor. És a dir, el Consell Assessor s'havia arribat a fer alguna vegada aquí a Móra la Nova, on s'ajuntaven... Un Consell Assessor ve a ser gent que surti de les associacions i de les entitats del poble, és a dir, pues, de qualsevol entitat, n'hi ha moltes, són 30 i tantes entitats al poble. És a dir, aquest Consell Assessor ha de servir, doncs, el que diem, és a dir, potser no caldrà fer una votació, un referèndum, però si tu tens unes línies d'actuació i les vols exposar abans de fer-les, doncs contactaràs amb aquesta gent, els reuniràs, es pot fer una miqueta de debat per treure idees. És a dir, el que és bo és exposar les idees, i exposar les idees el que es fa és ric, enriquir el diàleg i enriquir les possibilitats de fer les coses, de tirar les coses endavant. Simplement això, i en qualsevol cas no seran càrrecs retribuïts ni remunerats, és a dir, això en principi han de ser càrrecs voluntaris. I això de la participació ciutadana en decisions d'inversions, què fareu, un referèndum? Si s'arriba el cas de que ho podem fer, seria... Escó va començar a ser una cosa folklòrica amb un petit pressupost i ara ho van instaurant i cada any, em sembla que és cada any, el pressupost municipal ja contra una partida que la decideixen. El que decideixen és on anirà, és a dir, no es decideix la inversió, és a dir, l'Ajuntament ha de proposar les 2 inversions o les 3 inversions que vol fer per aquest import, per un import X, i els veïns han de votar, doncs jo prefereixo que es faci aquesta, jo prefereixo que es faci l'altra. Sí, però a vegades, o sigui, la gent te vota unes propostes que no haurien necessitat de votar-les, perquè és un servei que ja ha d'oferir directament l'Ajuntament. Sí. Per tant, té la seva trampa, això, també. Bueno, però estem parlant, serien més aviat d'inversions més grans. Perquè diria, a veure... Posarem llums de LED? No, això no. No, però arreglem tal vorera. Vull dir, això no cal ficar-ho a... Això seria per coses més importants. Per exemple, hi ha un parell d'inversions que surten aquí al programa, per exemple, com és el carpòdromo i el cobriment de la pista de formigó. La pista on es fa el ball, són aquestes 2, doncs això sí, seria interessant, és a dir, en el cas que haguis de triar, és a dir, si tinguéssim prou diners per fer-ho tot, que arribes al final de legislatura i ja ho has fet, doncs perfecte, però si arribes al final de legislatura o a mitjà de legislatura i necessites fer una de les 2 coses, perquè saps que no tens prou diners, per què no votar-ho? Ara... A més, és la manera de no equivocar-te, perquè decidis el poble. Bueno, t'has trasladat al poliesportiu. Sí. En dies tindrem gespa artificial, ja. Bueno, ja anava a dir ja era hora, però ja era hora perquè és una inversió que hem esperat, tots els que s'agrada el futbol l'hem anat esperant molt temps. Primer per estètica, perquè anaves a jugar
en qualsevol poble de per aquí a la vora i tots tenien camp de gespa artificial. El que nosaltres en el seu moment i quan se'ns va plantejar vam exposar és que no pensem que el moment sigui l'oportú. És a dir, en tot el que està caient, destinar aquesta gran quantitat de recursos a fer un camp de gespa artificial, potser no era el moment oportú. També hem de tenir en compte que pensem que l'Ajuntament s'ha precipitat, ha improvisat una miqueta sobre la marxa, ho puc argumentar. I una tercera cosa, que com sempre, o com moltes vegades, malauradament, no han tingut en compte a l'entitat que gestiona el camp de futbol. És a dir, ens consta que la Junta del Club de Futbol Atletisme de la Nova se'n va enterar que els plantaven un camp de futbol artificial per la premsa. És a dir, van sentir al senyor Batlle a Ràdio Móra d'Ebre explicant-ho i ells no havien tingut cap conversa, no sabien res. I jo penso que ara mateix se'n van enterant sobre la marxa, no han sigut consultats de que si el volen així, si el volen aixà, si ha de ser més gran, quin tipus, no han estat consultats. Per tant, això és, jo penso que no són, és a dir, el camp de gespa pot ser interessant, jo penso que qualsevol diria que pot ser interessant, però el moment no és oportú i penso que les formes tampoc. El moment no és oportú, això no t'ho he raonat, però t'ho raono ara. El moment no és oportú, primer pel tema econòmic i després perquè hi ha hagut una improvisació que es veu i es demostra amb el finançament. Al primer ple municipal on s'exposa això, el finançament tenia que vindre del cobrament anticipat d'unes quotes del cànon de l'aigua per part de l'Ajuntament. Tenia que vindre per això. Suposo que quan... És un error. Aquí sempre hi ha la discussió de dir això és que ens podem equivocar, sí. No vam actuar de mala fe, sí. Però això vol dir que has improvisat. És a dir, és tan fàcil com llegir el contracte que tens amb la companyia d'aigua si veus si realment se pot prorrogar durant 20 anys o no es pot prorrogar. Quan vam veure que no es podia fer, el que vam haver de fer a base d'un crèdit, ampliar un crèdit per poder assolir aquesta inversió. Està bé, però això denota improvisació. Improvisació per què? Per electoralisme. Jo sé que no els agrada que els hi digui, però fan o que els hi diguem. Però penso que és pur electoralisme. A 3 mesos de les eleccions, dir això, plantejar un finançament d'una manera, acabant-lo fent d'una altra i que encara no s'hagi començat a fer, que es començarà a fer sense tindre en compte a la junta del club, és precipitació, improvisació i finalment tot això, si ho sumes, és electoralisme. Precipitació, improvisació, ho podríem traslladar al tanatori també? És que és un cas similar, és a dir, curiosament, si quan va arribar la proposta de fer-se el tanatori s'haguessin parat les màquines, és a dir, és que no tenim normativa que ho regula. Primer regulem i després autoritzem. Aquí es va fer al revés, aquí es va autoritzar i després han regulat. Ara els que venen detrás ja saben on poden fer el tanatori i on no el poden fer, però el que va vindre primer li van deixar fer allò on va voler. És a dir, no sé, és improvisació, un altre error, perquè clar, diuen que, clar, és a dir, tenia les autoritzacions, els tècnics municipals, sabeu que són els que, clar, suposo que els polítics s'han de deixar assessorar pels tècnics municipals, però a partir d'aquí el criteri polític suposo que també el voldran imposar. Jo penso que si, quan va arribar la proposta de fer el tanatori al que era l'escorxador antic de Móra la Nova, podien haver dit, espera't, que és que no ho tenim regulat, no tenim la normativa per a col·locar aquest tipus d'instal·lacions. Espereu-se uns mesos i ho farem, o espereu-se el temps que calgui. Doncs no, ho van autoritzar abans d'estar legalment feta la normativa. Què passa? Doncs bé, que actualment està obert, però pensem que està obert en fars, perquè hi ha dues sentències judicials pendents de resolució, per tant, en qualsevol dia tindrem una sentència ferma d'aquests dos jutges i sabrem el que passa. I l'actitud del Partit Socialista respecte a això? És que ara ja és difícil d'arreglar, és a dir, perquè ja s'han celebrat enterraments i velles amb aquell tanatori. L'única solució, no solució, l'única resposta fiable o l'única cosa que poden fer els socialistes és esperar resolucions judicials, perquè està pendent de dues resolucions judicials, el que haurem de ser és curosos amb aquestes resolucions. No hi ha més, no es pot fer massa cosa més. Jordi, anem a fer una mica de política ficció. Això és bonic. No hi ha majories absolutes a l'Ajuntament de Móra la Nova. Jo penso que aquest any serà difícil que n'hi hagi. Com se planteja la situació? Bueno, el que està clar és que els socialistes el que volem és tindre el major nombre de vots per a tenir el major nombre de regidors per a ser el màxim de decisius en la Constitució del Govern Municipal. Aquesta és la... pel que estem treballant ja fa uns mesos, pel que estem treballant intensament durant aquests 4-5 dies que portem de campanya i pel que treballarem superintensament fins al dia 24. S'ha llançat
suposo que per alguna part interessada, algun rumor de que, bueno, hi ha un possible pacte Esquerra-PSC? No, no. L'únic pacte que tots coneixem que ha sortit a la televisió és el que volen proposar els partits sobiranistes, CiU i Esquerra, a nivell municipal. Aquest pacte sí que tothom l'ha dit per la televisió i és un pacte previsible, perquè pot ser que vagi de dalt cap a baix. Nosaltres, el PSC, no tenim cap instrucció des de Barcelona de pactar amb ningú i a nivell local, torno a repetir, prèvia a les eleccions i prèvia a tenir els resultats a la mà, no tenim cap pacte amb ningú. I posterior a les eleccions, un cop tinguem els resultats a la mà, ens farem valdre i tampoc tenim cap pacte, cap predilecció a priori per ningú. I poden vindre instruccions des de dalt? El Partit Socialista no ho crec, no ho crec perquè fins ara no n'hem tingut, Això és un avantatge i pel Partit Socialista també és un desavantatge, perquè així els hi ha anat, diguéssim. Tu, la situació del poble, vull dir, tenim molts serveis, tenim molt d'allò, però a part de tot això, tenim moltes entitats. Sí, s'haurien d'aprofitar més. I aquestes entitats com se poden gestionar? A veure, per el que dius tu, per aprofitar-les una mica més, que moltes entitats que a la millor no totes celebren activitats, per dir-ho d'alguna manera. És una de les funcions de l'Ajuntament, engreixar aquestes activitats, es diu, les tenim, n'hi ha de molt actives, eh? Tenim entitats molt actives, el Twirling, l'APA, el Club Cicloturista em consta que també es mouen molt, i els jubilats, les dones, és a dir, tenim entitats que es mouen molt, ara potser me'n deixaré alguna i queda fatal. Però el que hem de procurar és des de l'Ajuntament que les que no es mouen tant és incentivar perquè es moguin, és a dir, fer una xarxa, la xarxa existeix i si en algun moment detectes que aquesta xarxa s'adorm és interessant. Des de l'Ajuntament l'única funció no és donar subvencions, és a dir, és quan les entitats munten coses, recolzar-les, ja sigui econòmicament o en la presència mateix dels regidors, que es deixin veure, que donin recolzament real a les entitats que munten les coses, perquè sempre és bonic veure els teus representants a la política municipal que van a veure el que estàs fent. I moltes vegades no caldria ni tenir que avisar ningú perquè vagi a penjar dues medalles a un cros, o hauria de sortir del propi Ajuntament. Sí que tots tenim molta feina, però suposo que si t'hi poses és per això, per donar el servei a les entitats i a la gent del poble, que és qui finalment t'ha votat. Nosaltres des d'aquí, des de Ribera TV, estem intentant muntar una entitat també. Sí, sí. Podem comptar amb el vostre suport també? Això ho sabeu, que a nosaltres ens agrada molt la pluralitat, i la pluralitat comença per tenir uns mitjans de comunicació potents i que realment reflexin el que passa. És a dir, és molt interessant. És a dir, els mitjans de comunicació us podreu equivocar, podreu tindre dies més bons, programes més encertats, fer alguna crítica que no t'agrada, però això, en el moment en què surtes a la foto del programa o que surtes a la fira a repartir dos cerveses i a fer una miqueta de precampanya, entre cometes, ja saps el que t'exposes. És a dir, els mitjans de comunicació, una de les seves funcions és això, és ser una miqueta la vella aquella, una vespa que pam, pica, allà em fa més mal perquè tu t'espavilis, doncs no ens ha de fer por, al contrari. Dins de les nostres possibilitats recolzarem este mitjà i qualsevol altre. Arrel d'això que m'estàs dient, hi ha una despesa de 15.000 euros dins de l'Ajuntament, que és l'UBIM. UBIM, el butlletí. Se continuarà mantenint, si depèn de vosaltres? El butlletí d'informació municipal ha de canviar. Potser inclús ha de canviar des del lloc on s'ha dit, això no ho sabem. Tot és qüestió de costos. Si per vindre a una impremta local o de la Ribera, posem per cas, el que hem de fer és gastar més diners, això no es farà, és lògic. Si realment veiem que en la mateixa qualitat obtenim un estalvi i a més dinamitzem l'economia local, jo penso que sense cap mena de dubte. El que sí que hem de fer és que el BIM tingui una tipologia i unes característiques i un format que es diferenciï de qualsevol altre format que es pugui assemblar a un format d'un altre partit polític. Si tu poses el BIM en un cantó i el butlletí d'informació de Convergència i Unió a l'altre, moltes vegades un i l'altre es confonen, sembla que ho facin expressament, barregen els colors perquè identifiquis una cosa en l'altra, el butlletí d'informació municipal en el butlletí de Convergència. Jo per això preguntava si vosaltres des del Partit Socialista el BIM el veu una despesa necessària. És una eina, el que està clar és que hi ha molta gent que de les coses no se n'entera i és bonic tenir una revista on consti, és a dir, si tu has anat guardant tots els BIMs, jo no ho veig com una eina dolenta, és interessant tindre-la.
lo que s'ha de fer és que sigui realment econòmicament assumible i que realment se faci, bueno, es tingui en compte, pues, això, que si es pot fer amb una empresa local per dinamitzar l'economia local, estem parlant, per exemple, Jeroni Moragas, que surt molt, a igualtat de qualitat, si és més barat, és que no veig quina justificació, quina altra justificació hi ha per mantenir-ho en un altre lloc, per exemple. Jordi, havíem parlat d'un temps determinat, la reunió que vam tindre la setmana passada en tots els partits polítics, se va dir que aniríem entre 45 i 50 minuts, estem ara als 45 minuts, estem en campanya electoral, sí. Pots demanar el vot a la gent, i nosaltres des d'aquí, de Ribera TV, pues, t'oferim una càmera per a que tu pues, te dirigisques a la gent de Móra la Nova, que t'està veient, i, pues, bueno... Molt bé. Doncs, primer que res, vull fer una informació de caire públic perquè la gent ho sàpigui. El proper dia 20, dimecres dia 20, al casal municipal, i a partir de les 7:30, farem l'acte principal de campanya. Allí es posarem el nostre programa electoral, estirem oberts a preguntes i quan acabi l'acte farem un petit piscolabis, un petit refrigeri, per a que continuï comentant la jugada. És a dir, això serà el dia 20. A partir d'aquí, demanar el vot. Bueno, jo el que us puc dir, com a cap de llista dels socialistes de Móra la Nova, és que hem estat treballant intensament durant un any o un any i mig. Primer per a constituir una llista, per fer una llista que barregés experiència i joventut, experiència i il·lusió, és a dir, no podem fer només una llista només amb il·lusió perquè ens mancaria el seny, és a dir, hem posat seny i rauxa, hem posat gent que ja estava dins dels socialistes i gent nova, gent molt nova, que no ha estat en política, però sí que ha estat dins d'associacions, identitats, com ara l'AMPA, que ha estat al barri del Remei, que ha estat amb entitats culturals, com Paco Sanauja, per exemple, que ha estat a Cloroja, com la Montse Pla. És a dir, tenim una bona llista. Jo penso que aquesta llista està preparada per a començar a treballar a partir del 25, perquè el que passarà el dia 24 no és el final de res, sinó que és el principi de tot. És a dir, jo us demano que ens feu confiança, que voteu al Partit Socialista aquí a Móra la Nova, perquè som la garantia de que el vostre vot serà útil. És a dir, amb el vostre vot els socialistes el que farem serà fer possible la governabilitat a l'Ajuntament de Móra la Nova. Per tant, heu de comptar que si fins ara no anàveu a votar perquè pensàveu que estava tot el pescau vendido, éreu dels que no anàveu a votar perquè la política no us interessava, penseu que el canvi real, si algun partit polític a Móra la Nova l'ha de dur a terme, és el Partit Socialista. Els que esteu desenganyats de les polítiques i penseu que Móra la Nova es mereix tindre una política adreçada única i exclusivament per als veïns de Móra la Nova, penseu que l'alternativa real és el Partit Socialista. Per tant, simplement, sobretot animar-vos a que aneu a votar, és important que sortiu a votar i és important que ens voteu a nosaltres. Gràcies. Pues bé, Jordi, me sembla que han fet un repàs bastant exhaustiu del programa de govern que m'heu fet arribar, que no tots els partits polítics me l'han fet arribar, però bueno, gràcies per la vostra gentilesa, per dir-ho d'alguna manera, i pues, gràcies a tu per haver vingut aquí, per nosaltres, al igual que als altres partits polítics, us oferim la possibilitat de dirigir-vos al poble de Móra la Nova. Gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat i esperem que la participació el dia 24 sigui molt alta. Gràcies.